Un any més, el pavelló municipal es va omplir aquest passat dissabte, 9 de novembre, en motiu de la festa de Sant Menna per celebrar la ja tradicional castanyada popular i espectacle infantil. El cantautor Jordi Tonietti va ser l'encarregat de fer riure i ballar amb la seva música a grans i petits a la pista. Mentre que fora el pavelló municipal es torraven els 60 quilos de castanyes que l'Ajuntament de Vilablareig va preparar per celebrar la castanyada amb tots els veïns i veïnes que s'hi van acostar. Aquesta festa de Sant Menna m'agrada molt. Antònia també m'agrada molt. Les castanyes estan molt bones. Estan boníssim les castanyes. Hola, ens ho hem passat superbé, hem ballat molt i les castanyes estan superbones. Digues adéu. La festa de Sant Menna va continuar el diumenge al matí a l'església parroquial amb l'ofici solemne, acompanyat de la copla als rossinyolets, i tot seguit, tres sardanes i un aperitiu per a tots els assistents. Vinga, que mengeu moltes castanyes!